Doncs ara això toca les opcions màgiques, que com han dit, faran trucs. Trucs no, correcte. Faran efectes, jocs, tres. En faran cadascun d'ells uns 8 minuts i després nosaltres els hem d'acompanyar per fer el que ha fet fantàsticament bé el Sergio, que és la part que nosaltres sabem més, no com podem això vincular-ho a l'aula. I aquí també és per això aquesta participació, aquests tallers, que han de ser tallers que nosaltres hi hem de donar el màxim possible perquè portar-ho a l'aula amb convicció gràcies a ells. Sí, aquesta és la idea bàsica. Per això també tindrà unes plantilles per col·laborar allà i tots junts d'aquestes plantilles amb totes les nostres idees, extensions, rebentar el problema i tot això que surti ja més plasmat per fer una foto i nosaltres ja el dilluns segur que la donem. Exacte. Ara, això serà per la tarda, no? El tema de les plantilles, quan fem els tallers que us toquin i ara ja comencem amb les opcions màgiques, que cadascuna durarà uns 8 minuts. Aleshores, ara comencen, quan s'ha de sortir el resultat, la primera persona serà Ricard Durant. I com que no sabeu que us tocarà per la tarda, doncs ara fins la tarda teniu tota aquesta estona per anar pensant a veure què ha passat aquí. A més, ens ha anat tot registrat, per tant, els tallers que no toquin, doncs després us els podeu mirar a casa i parlar-los amb un altre que sí que hi ha anat, el que sigui, i així ho tenim tot. No? Sí. Jo crec que podem començar. Vinga, Miquel. Endavant. Avui us farem una petita cosa per connectar
personatge, com ho deia jo, fa un any, 2014 o 15, van fer tot un any un projecte que era la màgia de l'alimentació. Doncs moltes escoles, moltes persones, els interès del tema de l'alimentació saludable. Jo no diria si plou, passar si plou, nosaltres per any no podem passar si plou, però nosaltres per deixar les problemes igual, perquè avui no tenim cap aquí. Us veu l'escenari, no us podeu mal, sí, posem-te la pena, sí, o davant, com vulgueu. També hi ha aquesta altra escola, i hi ha una cosa molt interessant de ser aquí, si hi feu més, jo no callo. L'altre dia, hi ha molts llocs d'aquests que el Marc no sap quins el tema si no s'hi va, eh? Va fer una fiu i jo vaig callar, perquè un nen va fer una cosa. Estava fent un joc, un nen va fer una carta, o no sé què era, va passar un minut i va dir, ai no, que avui he quedat. I davant 200 persones, 15 mestres, va fer el joc. No va ser culpa de, no? Però s'ha de fer un altre, però deia Sergi, pla B, un joc per a que no ve molt, pla C, D, E i F. No es pot fallar. Bé, molt bé, què tal? Com et dius? És igual, que tinc una pregunta. Bé, en cas, jo és infinita, ho he dit, no? Llavors, què passa a l'alimentació saludable? Que l'hem de mirar menjar saludablement. I un dia aquí hi ha quatre grans tipus d'aliments, no? Hi ha uns nutricionistes, però els primers quantes que del dia, eh? Llavors, per exemple, fruit i verdura, un dia on vols una pescallera, una lleta, una cervella, vols? És que això és una quantitat amb les dades, que va sorprenent amb les, no? Fruit i verdura, carbohidrats, per exemple, tomates, aquí tenim les tomates, eh? Un mistet, és a dir, proteïna, i aquí tenim els làctics, per exemple, la llet. Llavors hi ha quatre grans grups d'aliments, eh? I a cada àpat podríem terminar de menjar fruit i verdura, fast de carboni, làctics i proteïna. I la proteïna no la distribuïm al cap de la setmana, doncs ous, llastre, mistet, porc, el que sigui. Llavors, què passa? Que volíem fer un compte i m'agradaria que vosaltres, cadascú de vosaltres, a l'Arbonès o a l'Arbonès, que sigui mateix, un menú saludable. Una saludable que li vegi una mica de proteïna, una mica de fruit i verdura, una mica d'hidrat de carboni i alguna cosa de làctics. Us sembla bé? Bé, si no també, perquè esteu aquí i heu passat molt tard. Llavors, a veure, tot venim, va anar-hi? Sí, gràcies. Sí. Escolta, pots saber què vols que es fa? Perquè un paquetet d'aquestes transparències... Sí, això, mira. Hop, aquí, vale? Sí, i ara agafa aquest paquet i posa-lo al cinc. Molt bé, ara tu, sisplau, també. Sí, un sac que podrà anar i m'ho toco això. Sí. Vale, i comprar pel gall. Sí, molt bé, ara tu, sisplau, i jo també, eh? Molt bé, molt bé, ara tu, sisplau, ja per acord. Com veieu, callen, però no els donen la manera, escapsen, de fet. Molt bé, ara tinc una pregunta fonamental, eh? Sou més que els profes en la gama que les tres? Sabeu com ha restat a comptar? Me pots dir el número del 3 o el 5, sisplau? El 3, aquí el 3 tinc un 2. No, no, ha dit el 3, 5, perdó, 6. Com que sou la pasta, el 25 o 100 moltes vegades. M'has dit el? O 3, entre 3 i 5. Entre 3 i 5. 3. 5. 5 i 3, 8. I 4. 4, 5, no? 12. I 3. Em surt bé. És que jo sóc químic, us ho he dit. Però la matemàtica me l'ha passat de segon, me l'ha ensenyat una educativa. Has dit quan hem sumat? 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 13, 14 i 15. Me queden 3 anys per la jubilació i es nota ja, en el cas que ho he dit. Llavors, bueno, hem dit que tothom intentarà fer un menú saludable. Hem dit que faríem un menú de fruit i verdura, de què més? De làctics, d'hidrats de carboni i de proteïna. Ho dius, perdona? Molt bé, Joan, escolta, que et deixo escollir sense mirar aquest A4 postificat de dalt, d'aquest tio o d'aquest, quin vols? El poses a la veu, el poses aquí sense mirar, i els nens fan, ah, que és el bocata, no? Un altre, no? Perquè faràs un menú.
És que fan de dalt del pilot que vulguis. Vols fer el roquet? Aquest. Aquest roquet. I ara aquest roquet. Difícil, eh? Molt bé. Ara aquí, vinga. Ves de dalt sempre o... Home, sí, he de canviar una mica, eh? Perquè, clar, dos i dos. Molt bé, ara tu. Pots anar a 0, 4, 4, 0, 2, 2, 1, 3, 3, 4, 4, d'aquí mateix, els has agafat. I mira que punyeta. Aquest em va dir dos meus. Un, dos, i una. Molt bé, molt bé, fins aquí. Següent. Però llavors, recordo que en aquest pilot de transparències, a part dels plastificats, tenim tot tipus d'aliments, aliments que són de temperatura, hidrat de carboni, làctis i proteïnes, per exemple, no? I que estem intentant que vosaltres, de forma lliure, munteu un menú solar per cadascú de vosaltres. Doncs vull recordar que hem tallat per dues vegades. Sí o no? Us he dit que em duia descansar? No. I ara heu escollit lliurement, lliurement, la imatge, que està a l'envers, tot el món res, de cada film, lliurement. Anem a veure si heu confeccionat, malgrat aquesta llibertat que heu tingut de tallar, escapçar i agafar cada cop de cada piló, un d'una segona cosa. Tu, per exemple, ensenya, si ves dient a la gent, si tens un element de cada punt, no tenim els aliments, no hi ha problema. Així és tot absurd, si són temps o mainada, poden atendre els productes aliments que tinguin un format part, etc. Què tens, a veure? Ensenya un públic, eh? Formats adaptis. Peix. Peix, que és proteïna? Boniato, però no. Que deu ser hidrat de carboni, carme i res. Hidrat de carboni i el veïn que es punja per durar. No, no, no. Anem. Ja t'he de seguretat. Bona, ara tu. En sèrio, hi ha dies que els nens no els quedaran gens, eh? Sempre vols parlar amb els nens. Sí, però si digues el nom de l'aliment i quin grup és? Més formatge, amb les diferents de l'altre, sí. És l'api i verdura, no? I verdura. Molt bé, un segon grup, no? La forma de l'aliment. Tercer, no vol dir-ho encara. Fins al final, els grans que has produït. Formatge l'àptis. Formatge l'àptis. Aquí és verdura, no? Bròquil, sí. Bròquil. Passa aquí donat, sí, molt maca. Sí, la poció és molt maca. I el pa? El pa és hidrat de carboni. Ei! Us vull recordar que hem escapçat per aquestes vegades i cadascú ha agafat el pelo que ha volgut. Us ho recordeu, no? Si ara, per casualitat, de Joan, tingués que fer un grup de dos o quatre, vol dir altres coses, no? Primera, que és un bon humà, però és que és un home, i si et digui, segona, que la matemàgia és molt divertida i funciona molt bé, i permet la matemàgia explicar ciència, però també connectar la ciència amb els matemàtics, perquè les matemàtiques, com dèiem, la ciència, jo no puc explicar ni la matemàtica sense qüestió, ja? I puc programar si es pot tenir, però tu coses d'aquestes, no? Però això són molt bonites. Any tercer, són fantàstics. Bueno, té la premia, que ensenya. I l'altre, carboni, què més tens? Sí. Una truita. Què és? Proteïna. Sí, no l'ensenyes l'últim, un moment. No l'ensenyes l'últim, no l'ensenyes. Tomata què és? Tomata què és? Què? Proteïna, sí, sí. Té diferent de les dues. I ara, si l'últim fos l'àpis, vol dir que ja hem escoltat dos o quatre minuts de l'àpis. És l'últim l'àpis, l'ensenyes? Sí, però... Quina és la base d'aquest joc? Basat en el que diu principi de lliure, segon principi de lliure, que pots fer música a plaça. Que poden ser postal del Costa Brava, del Costa Daurada, del Barcelonès i d'Eivissa, o poden ser nois, no, no fem dolor, no? Poden ser propis homes, propis dones, estudiants, homes, estudiants, dones, etcètera, etcètera. I també per una cosa que hi ha disciplines. Jo crec que hi ha ajudat un vídeo. Moltíssimes gràcies! Ja veurem que el reflex ha estat molt bon dia.
ara està jubilada, com que som jubilats, i com que som, són oxímonos, i treballen, unas tijeras súper guays que había comprado, las hicieron tirar.
Y lo dio muchísimo. Y entonces, entonces Gallego es la tijera que digo, vamos, con esto no puedo atacar a nadie. Bueno, entonces tenemos aquí un montón de cuadraditos. Vale, entonces, vamos a poner dos montones, los que vienen hacia arriba y hacia abajo. Lo voy a hacer yo, ¿vale? Porque como se quedan muy pegados, ¿vale? Entonces, hacia arriba, hacia abajo, hacia arriba, hacia abajo, hacia arriba, hacia arriba, aquí creo que se ha quedado uno hacia abajo, ¿no? Esto sí que hay que tener mucho cuidado, porque como se quedan pegados, mira, por ejemplo, ¿ves? Hacia arriba, hacia abajo, hacia abajo, hacia arriba, hacia arriba, hacia abajo, hacia abajo, hacia arriba. Vale, de acuerdo, entonces yo le admiro que tú contundente matemática, por ejemplo, yo soy matemática, ¿eh? Soy bióloga, muy bióloga. Pero bueno, con tu mente matemática vas a poner la mano encima de uno de los montoncitos. Vas a escoger uno de los dos. Vamos a ver. Vale, perfecto. Muy bien. Entonces vas a cogerlos y vas a sumar. A sumar. 12, entiendo bastante. 12, 8, 8, 20, 7, 27 y 4, 31. Esto es un 6. 37 y 1, 38 y 9, 47 y 14, 61. Yo voy a coger el cucurucho mágico, ¿vale? Y vas a coger la predicción, a ver si sale. 61. Y la última, el último efecto, es la magia del corte. Le vamos a pegar, no es un cuadrado, perdón, un rectángulo de 1,22, lo doblamos así, y le vamos a pegar un corte, vamos a doblar otra vez, y pegar un corte, un corte, un corte, un corte, y le vamos a pegar un corte, mágicamente, ¿qué nos sale? El sombrero de mago. El sombrero de un mago, vamos a seguir doblando, todo esto lo tendremos en el taller y supongo que quedará colgado, ¿no? Vale, o sea que todo el mundo lo podrá hacer, ¿vale? Tenemos esto, ¿vale? Vamos a pegarle otro doble, otro doble, esto de doble, pero son muy sencillas, ¿eh? La papiroflexia, no, otro, y otro. Y le vamos a dar... ¿Qué? ¿Así? Eso, ya está. Vale, venga. Le vamos a dar un corte. Todo vale un corte, ¿eh? Vamos a desdoblar. ¿Y qué nos sale? El... Gracias.
moltes gràcies. Jo pensava que era l'únic, però veig que no, que hi ha més d'un infiltrat. Perquè va dir que és fins, aquest químic, no? Sembla que ha dit el Miguel. Jo, de fet, soc professor també de llengua catalana. Però com que aquí sé, he sentit que hi havia professors de secundària, i també n'hi ha de primària, que... com que també n'hi ha de primària, i a vegades, sobretot a la primària, et toca fer de tot. Que no és... Llavors, jo no es pot portar la contrària a ningú, perquè jo dic això és una mica infiltrat. La màgia no només serveix per les matemàtiques, es pot aplicar a totes les àrees. I aleshores això que avui estem difonent, llavors, com us entri el poquet, ho teniu clar. I després una altra coseta molt senzilla, eh? L'altre dia li vam fer a la TV2 una entrevista al Juan Tamariz, que era la majoria dels que som més admirem, i deia, truco és l'única paraula que no les gusta a los magos, però tota la gent dice truco, o sigui que tranquils, no fa res. Ah, i això era, m'acabo de tocar endarrere, perquè a tot arreu, quan vas a fer una actuació o hi ha un col·laborador així, posa'm una cadira. Aquí no, aquí un sofà. Ho tenen tot previst. Home, bueno, perdoneu, és que és... jo també faré cartes, però clar, jo sóc català i el poder adquisitiu és més petit i som de dones, de dones de Sergio, que són grans. Llavors, necessitaré voluntari, no? No, sí, però m'ha de dir voluntari, voluntària. Aquesta organització ho tenen tot el fil, eh? Necessitaré un voluntari, voluntària, i aleshores, que jo m'hi fixo, jo no soc tot, compro media marc, i llavors, el barra de trèvols. Molt bé, suposo que no et dius 4 de trèvol. No. Marta, molt bé, Marta, no te la quedes, que és teva, que no m'ho sabia. Mira, Marta, tu creus? Per cert, Marta, si no ho dic, Sergio, que veig que estàs molt al dret al tard, si no ho dic, recorda'm al final, quan acabi, que digui que dedico aquest joc a algú. Molt bé, Marta, tu creus que jo puc endevinar el teu pensament? Segur. No m'estranya, perquè avui en dia hi ha molts gurus, molta gent, fins i tot polítics, que s'assessoren per saber què passarà, les tendències i tal. I ara, per exemple, ja sé què dirà algú el dilluns, però vull dir, no ho puc transmetre perquè clar, és... Llavors, jo et demanaré una cosa, que tu pensis un mes de l'any... sí, pensa un mes de l'any que sigui significatiu per tu. No penses. Perquè fins ara hem estat molt... tot que aquí també... 1, 2, 3, 4, 3... Les matemàtiques també a vegades estan al pensament. Tens un mes. Però fixa't que és només pensar. Llavors, endevinar el pensament pràcticament és impossible si no es fusiona amb una altra magnitud que també és molt etèria, que flueix contínuament, com el pensament que està en continu moviment, doncs si tu ho relaciones, aleshores és factible. Quin és aquest altre element? El temps. I per materialitzar el temps, que va contínuament una cosa del rellotge i tal, però per materialitzar el temps, què millor una baralla de cartes que jo li ensenyo, no ho pateixis, són... oi, cartes de pòquer, i clar, no sé si tots sabeu la relació, tu saps, Marta, la relació que té la baralla amb el temps? No. Doncs en té molta, perquè hi ha 52 cartes, no 52 setmanes, hi ha 4 colls, los palos en castellà, en català es diu colls, perquè jo aquí he venit a la casa de Mirino. He publicat el diccionari de tècnic, primer diccionari tècnic d'il·lusionisme en català i en castellà. He provocat una mica al barri,
Serra, i llavors el cap molt. Llavors, 52 cartes, 52 setmanes. Hi ha quatre colls, com les quatre estacions de l'any, o les quatre setmanes del mes. Hi ha cartes vermelles i negres. El vermell pot ser el dia, el negre la nit. I cada coll, si va de l'as, 1, 2, 3, perdó, cas, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, J, Q, K, quantes cartes té? 13, com els 13 mesos de l'any lunar. És a dir, la baralla té molt a veure. I aleshores, jo veig que de tant en tant vaig barrejant, perquè, però sempre, com deia Robert Pujovi, mejor es cortar. Completes el gall. I tu estàs pensant el mes. Però clar, ells no el saben. Llavors, com que la baralla té molta relació amb el temps, jo ara et donaré, llavors ho farem primer, com que aquí ens ho ha deixat el Sergio, ja ho deixaré aquí, perquè... jo ara et donaré unes quantes cartes, perquè d'aquestes cartes tu agafis el nombre de cartes que ocupa el mes que tu has pensat, és a dir, si has pensat febrer, seran dues cartes, no? Perquè és el segon mes. Per tant, jo ara et donaré el paquet, jo em giraré una mica, a vegades saps què passa? Que a vegades fan la filmació, graven tot, llavors aquí darrere una pantalla i pels mans em fa molt bé perquè cap gira tot allà. Però aquí no hi ha pantalla. Llavors, que no, a vegades jo em despisto. O sigui, tu estàs pensant un mes, ocupa el lloc al calendari i tu separaràs d'aquí tantes cartes com el lloc ocupa. No, què fas amb elles? Si tens butxaca, te les pots guardar a la butxaca. Tens la darrera butxaca, sí? Sí, no te les pots guardar. Sí, no surti una de més que digui, no, apareix una carta. No, molt bé. Doncs llavors, també clar, no facis així, que hi ha gent que a vegades... Llavors, jo em giro, que llavors si te les guardes a la butxaca, això aquí, jo em giro, sense fer soroll, tu comptes, sí? Ja està. Ara, les altres, perquè jo no vegi ni el gruix ni el res, les poses, sisplau, a la baralla, a sobre. Sí? Sí? Havia de treure el dit, oi? Era jo sense mirar perquè no pugui veure més o menys així. Molt bé. Molt bé. Ara tu estàs pensant un mes. Sí. Ells no ho saben, clar, que és el que ara, però clar, intentarem, no el diguis, eh? No. Llavors, ara, per exemple, doncs, si en les cartes barregem una miqueta, i ara endevinar una cosa podria ser fins i tot casualitat. Vull anar més enllà. En Sergio, ho faig bé massa recte, no? Vull anar més enllà. Molt bé. Llavors, jo ara agafaré els mesos de l'any, gener, febrer, març, abril, maig, juny, juliol, agost, setembre, octubre, novembre i desembre. I ara faré una cosa, com que ells no tenen ni dia del mes, els és igual, encara que no vegin què passa, aquí la protagonista és una altra. Llavors, jo ara aniré tirant les cartes aquí, anar dient, gener, febrer, la que ocupi el lloc del mes que tu estàs pensant, la recordaràs, sé que podràs recordar les dues coses, eh? Home, és que jo ja es pujo gent amb vista, eh? Molt bé. Sí, queda clar? Però no digui res, eh? I clar, i tampoc no facis que jo digui gener i després... Llavors ja, tu segueixes, eh? Sí? Gener, febrer, març, abril, maig, juny, juliol... Agost, setembre, octubre, novembre i desembre.
Ara, en aquest moment, tu tens una carta a la ment i un mes. Sí? Doncs, ja t'he dit, abans, bueno, oferir jo, que sigui evitar, que lo important és remenar, eh? S'ha de remenar sempre, però com diu el Roberto Jovi, mejor es cuidar. Ara jo et demanaré, vine cap aquí una miqueta al mig, llavors així si ets en una foto, ara ens agafen separats i tot, eh? Mira, ara demanaré que amb la teva mà esquerra m'agafis la meva mà esquerra. Bueno, aquí el canell, sí, perquè ara, perquè llavors, sí, tinc la llotja, perquè normalment miro l'hora aquí, també ho moro, no? Llavors, tu ara, sí, i ara et demanaria que de moment pensis en la carta, eh? Llavors jo passaré totes les cartes per davant, però ara sí, que encara que tu no vulguis, m'estàs agafant amb l'esquerra, la meva esquerra, perquè és on està el cor, és on està, llavors les emocions es transmeten molt bé, no? Eh? No, si no saps que clavegis tu, farà que te l'endevini jo. Llavors... Ja està, és que no. Bueno, que també estava molt bé. I ara, jo, per primera vegada, com ha dit el Miguel Durán, no hem de fallar, però clar, és que això és pensament, jo ho tenia més difícil, eh? Llavors, que per primera vegada diguis quina carta estaves recordant, pensant. El 8 de treus. Això fa molt de marit. No. Estàs pensant un mes. Sí. Agafa'm la mà. Això també ho fa. Com que tots ho admirem tant, doncs a vegades allò que copiem cosetes, no? És que ets bona, eh? Tens una... Té una... Bé. Sí, no, llavors... Ho estàs pensant, però no ho dieu encara, perquè clar, potser ella ara aquí per la pressió d'estar a l'escenari d'un sol, i no, eh? Però tu estàs pensant, no s'ha volgut complicar la vida, diu, home, és que em fa contar, i em descompto, que no sé què. Gener. A veure, treu la carta que ho comprovarem, les cartes que tens i comptes. Ja? Gener. Que m'ho recordi el Sergio, perquè això ja sabeu que és una estratègia, eh? Tu dius que t'ho recordi algú, perquè si no vols tallar, te'n recordes, oi? Vull dedicar aquest joc, i a més amb molt d'efecte, a Manolo Tena, que és de qui el vaig aprendre, i va morir precisament dissabte passat. Diumenge passat. I aleshores, jo no l'he conegut personalment, però ens hem mailat, ara que li porta tant, i li vaig demanar permís per publicar aquest joc seu, amb el seu nom, el que diria, a una revista de Panamà, que és el Cuerpo Sabio, i llavors li va dir sí, però que respecte amb el que he escrit i tal, i llavors ja la va publicar amb el seu nom, i ens hem captejat molt, hem parlat molt, m'ha ajudat molt, i aquest joc va per tu, Manolo. Aquí no és nova la carta, això? Sí. Doncs que tingui l'11.
Jo sóc un, però és que estava allà. Bueno, testimoni, eh? Tots ens heu dit, eh? La música és un llenguatge, com les matemàtiques. La música que faré és... A mi m'agrada molt la música. Ara que estic estudiant matemàtiques, estic estudiant música. Tinc a les dues, també. Però, bé... Què estic fent jo ara amb això? Barrejant. Estic barrejant. No, molt tallant. Jo m'agrada barrejar. Ara un de vosaltres diu, talleu. Com a dir, jo que és millor tallar? No, escapçar. Escapçar. El diccionari i català. Escapçar. I el guió és xerrament. Escapçar. Fes servir la paraula guió? Sí, no, no, no. No sé què la diu. Doncs el xerrament i... Tallis, si vols, també una gana de... Escapçar. Repartiré les cartes d'uns músics i el que heu de fer és mirar-la i heu de simular un instrument. I us dic abans de repartir la carta perquè la gent us dona la carta, l'optimista, i simula l'instrument i fan així. L'altre té la falta de vostès i fan així, no, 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 o sigui, rumiar l'instrument abans, per fer-lo una mica més. Llavors, us concentrareu en l'instrument, jo intentaré detectar els harmònics i a partir d'aquí intentaré endevinar el músic. Llavors, sé distingir harmònics, però el que no sé és distingir entre una i dona. Llavors, perquè el mateix instrument el pot tocar una o una dona, llavors jo faré una pregunta. Si és home o dona, el que teniu vosaltres. Sí? Enteneu com el joc? Reparteixo músics que toquen instruments, me direu si és home o dona, simulareu un instrument que no té per què ser el de la carta, com que ara volíem molt el jazz, aquí hi ha músics de jazz, un trombonista, un trompetista, un cantant que ja no s'ha dit, i saxofonista. Llavors, però si algú li vol tocar la guitarra, toqueu la guitarra. Pregunteix això, voleu tornar d'allà o ho reparteixo ja de directe? No sé si t'hi ha. Però hem de fer l'instrument, que sí. No! Una per tu. I mireu l'instrument. Sí. Tens de les idees? No. Home o dona? Sí, clar. Dona. Thank you.
Ara, aquí diré, no, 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 casari, no, no. Vaja, que tu també ho calla, que has de mirar que tot surti perfecte. D'acord? A veure, qui té o una nasi o una ulleres? Qui la té? Aquesta aquí la mà. Pues agafa, no? A veure, aquesta, quina és? Ulleres, de què és? Molt bé, doncs l'agafo i com veieu la poso al davant. Ara queda el mirall o la nasi, o la l'avi, que no veiem la nasi. No vas tenir ni una ni l'altra, però... El mirall. El mirall i pel darrere? Les sabates. Va. Però sabates, sabates, eh? Són sabates de nasi. Ara tenim la l'avi. La l'avi o unes sabates. A veure, quina té? Per allà baix? Digues quines tens, quines tens? Les sabates i un pintallavis. Val, d'acord. Doncs vinga, avui perquè no tanquem el joc, perquè si me'l donen alguna cosa que es tanqui ja no queda. Gràcies, eh? La feina de cantar. Les sabates, amb les sabates, amb les sabates, d'acord? Ara continuo quedant la Barbie i el pintallavis. A veure, aquí tenim la Barbie, per exemple. Però no sé què pintallavis al darrere, si no es tanca el joc. Quina és aquesta? Barbie mirall. Perfecte. Hauràs guanyat el cafè, ja. T'hauré donat la meva part del cafè. Ara, ja, el mirall o el pintallavis? Pintallavis Barbie. Vale. I ara queda algun encara? Algun té més? Ja, encara queda, vale. Pintallavis amb el pintallavis. A veure, allà baix. Pintallavis ulleres. Pintallavis ulleres, no. Té que ser mirall o barbi. Mirall o barbi. Qui té mirall o barbi? Barbi, sabates. Val, barbi, sabates. Ara queda. Sabates, si tinguis un tub, les sabates amb les sabates, i ara queden sabates i mirall. Sabates i ulleres. Vale, sabates i ulleres. I ara anirem mirant... Ulleres i pintallades. Vale. Mira, aquí, sisplau. O sigui, ha sigut completament a l'estat, eh? Heu agafat cartes, cadascú... I ha quedat, què? El pintallades i el mirall. No, jo des del començament he portat la motxilla de la Barbie. Podries mirar a veure qui hi ha aquí dins? Sí, petita, perquè clar, de poc, la nina no té tant... Ah, mira, està obert. Sí. A veure? Un mirall. Un mirall. I un pintallavis. I un pintallavis. Moltes gràcies. Mai parlo català. Voldria, però els nervis, no? Me va salir feo. Entonces, si no ho creéis, porque no me lanzo nunca a hablar y hoy pensaba hacerlo, pero es que me he puesto nervios. Entonces, no cal parlar català i parlar castellà. Vale. Vamos, lo que vamos a hacer es hablar de... Bueno, yo tengo... No voy a ocupar los 8 minutos, vamos a ir mejor de tiempo para el café. Tengo una cajita, que es una cajita amarilla, y dentro de la cajita amarilla, pues tengo una cajita verde. Entonces, lo que pasa es que... como el tamaño sí que importa, la cajita amarilla, no, para esto, la cajita amarilla es más grande que la cajita verde. Perdón. Ah, que está apagado. Vale, sí, es que chillo. Lo malo es que para la cámara... Sí, no, pues
Per l'ordinador no estudia quan la grabació no sé. Vale, y claro, la cajita verde lo que tiene dentro es un cubo de Rubik. Que si tuviera, bueno, esto de hecho cuando se comercializó, justo ahora hace 50 años que se inventó, todavía no que se comercializó, pero cuando se comercializó se llamaba el cubo mágico. Es una cosa que utilizamos bastante. Entonces, tenemos el cubo de Rubik y, claro, el cubo de Rubik, que es el cubo mágico, lo podemos poner en la cajita amarilla y la cajita amarilla se encoge. Esto es, la cajita amarilla se encoge y recordáis, la caja verde es más pequeña que la caja amarilla. Pero cuando la caja amarilla encoge, lo que ocurre en realidad es que al final, pues la caja verde es más grande. Si tu supera, parlaré en català. Hola, què tal? Molt bon dia a totes i a tots. Ja... Espera un moment, m'està obrint la persona. No puc. Un segon, això no és part de l'espectacle, us ho prometo. Doncs, a veure si us va bé, mentrestant. Si us sembla bé, vaig començant. Perquè, què tal? Esteu tots bé? Em sentiu bé per darrere? Perquè, mireu, vull fer dos... Vaig estar parlant amb el Sergio, no? I hem decidit que faré dos efectes de matemàgia en què s'utilitza l'aritmètica, però la idea és que totes i tots participeu, que tothom, des del seu lloc, no una persona que ho fet, sinó que totes. Llavors, us he de demanar, sisplau, si podeu treure els vostres telèfons mòbils, la calculadora. D'acord? Dic telèfon mòbil, però si algú porta una calculadora i no vol fer servir mòbil, doncs també ho podem fer. I més concretament, m'agradaria triar una persona perquè vingui a l'escenari a ajudar-me. Llavors, no sé, anem a dir el 2 d'acord, que abans he sortit el 4 de trèvols, ara el 2 d'acord, que és la segona carta de la memòrica, el 2 d'acord, estàs aquí, tens la calculadora o mòbil, sí? Doncs, escolta, com et dius? Laura. Un fort aplaudiment per la Laura! Laura, moltíssimes gràcies per ajudar-me. Mira, pots pujar aquí i el que farà la Laura us demanaré que vosaltres també ho feu, d'acord? Vaig intentar fer espectacle, com deia el Sergio, a los cinco puntos mágicos. Això és màgia, però també és matemàtica. És matemàtica, però també és màgia. Llavors intentaré fer un xoc i ara et pots col·locar una mica en perfil i necessito que et col·loquis el mòbil així a prop, d'acord? Perquè jo no pugui veure el que tu estiguis, d'acord? I totes i tots vosaltres també col·loqueu el mòbil a prop, així que jo no pugui veure el vostre, el que estiguis, d'acord? I vull que cada una, per cada persona de vosaltres, escrigui a la pantalla un número de 3 dígits. El que vosaltres vulgueu, m'és absolutament igual. Podria ser de més, però anem a fer 3 dígits per acotar, d'acord? Una pregunta. Vosaltres podeu pensar que d'alguna manera jo puc saber quin és el número que ha escrit la Laura a la seva pantalla, al seu mòbil? No. Completament impossible, la veritat. Ara voldria que aquest número, Laura, i totes i tots vosaltres també, el multipliqueu per 9. I li doneu al igual. Una pregunta, si jo no sabia de cap de les maneres quin era el número que havia escrit la Laura, encara que el multipliqui per 9, jo puc saber el resultat? Completament impossible. Però anem a demostrar que la màgia, o que la matemàgia existeix. Laura, veig que el número que tens a la pantalla té 4 dígits. Veritat? No, els 4 dígits no els puc esbrinar, és molt difícil, però intentaré esbrinar un d'aquests 4. Tu digue'm en 3, d'acord? En l'ordre que tu vulguis, i jo esbrinaré el que tu no em diguis. Et sembla bé? Digue'm els poc a poc, a veure... Jo volia? Sí, sí, sí. 0, 1... El 0, espera, que fort. Ho estava veient, que ja m'ho sé. Què més? L'1. L'1, també l'estava veient, també hi ha l'1. I quin més? Digue'm un altre. El 7. El 7. El número que tu m'estàs dient és el número 1. És així o no? El que falta. Sí o no? Sí? Gràcies.
Ja he dit que tinc a vegades, potser és casualitat, no? Llavors, mira, vaig a fer-ho amb algú del públic que tingui la calculadora així, per exemple, com et dius? Sí. Judit, sí, mira, després tu, eh? Mira, Judit, pots col·locar la calculadora així, has escrit un número i l'has multiplicat per 9, tens el resultat, veritat? Té 4 dígits també, digue'm en 3, d'acord? Igual que ha fet la Laura, en l'ordre que tu vulguis, i jo puc baixar, i baixo, si importa, i jo vull esbrinar el que tu no em diguis, d'acord? Posa modificar el que tu vulguis. Exacte, dels 4 que hi ha, tu m'has de dir 3. Un no me'l diguis i jo l'intentaré esbrinar, d'acord? El 7. L'estava veient, efectivament, ja ho sé. El 6. El 6, sí, també l'estava veient, el 6, sí, sí, sí. El 5. I el 5, va, oh, aquest és difícil, espera, el número que no m'estàs dient és un número rodonet? És el 0? No. És el número 9? Sí? Sí o no? És el número 9? Gràcies. Vaig a buscar una última persona per aquí, per exemple, si tens aquí la calculadora, si tens el mòbil, sí, mira, posa-la així, com et dius? Estefania. Estefania, és per fer el tercer, d'acord, i últim. Estefania, també tens un, has agafat un número, l'has multiplicat per 9. Estic fent diverses opcions perquè surtin diverses opcions perquè després els que feu el taller, o si no el podeu fer, doncs els que ho pugueu seguir després, virtualment, podeu entendre-ho, d'acord? Per això et demano diverses opcions, té una explicació. Em pots dir, també té 4 dígits? Sí. Dels 4, un no me'l diguis, el que tu vulguis i jo intentaré esbrinar-lo. Digue'm el poc, poc a poc. L'1? L'1, sí. El 8? El 8, sí. I el 0? I el 0. Uah, també és difícil aquest, el número que no m'estàs dient, és un número rodonet, també? Aquest, també com abans? També com abans, és el número 9? No. És el, no, perdó, perdó, aquí sí que ho he fet bé, és el número 0, sí? Ara sí! Ho fet, Sergio, tenim temps, ho fet, si fem un que no, no el faré a la tarda, d'acord, no l'explicaré aquest, però, mira, espera, no, perdona, que li haré després una altra persona, li fem un fort aplaudiment a la tarda. Vaig a buscar, doncs ho deixo per després, mira, tinc aquí una pilota, vaig a buscar 3 persones, però perquè jo puc saber, no, la carta que teniu, perquè sigui completament a l'atzar, si us sembla bé, anem a triar 3 persones completament a la sort. Jo llenço la pilota cap allà i la persona que l'agafi serà la voluntària o el voluntari en participar a la següent il·lusió. Mira, llenço la pilota així i, sisplau, algú l'ha agafat. Fantàstic. Mira, posa dret, sisplau. Com et dius? Lluís. Mira, anem a triar un número, d'acord? Necessito, Lluís, que em diguis un número del 0 al 9, el que tu vulguis, m'és igual. El 2. El, perdona, el 2. El 2, perfecte. Lluís, mira, pots agafar i sense mirar, llences la pilota cap enrere, sisplau. Fantàstic, no ho pots veure, Lluís. Pots posar dret, sisplau, com et dius? Jesús. Jesús, em pots dir un número del 0 al 9, també el que tu vulguis? El 5. El número 5. Perfecte. I si la pots llançar cap a aquella banda d'allà darrere, exacte, genial, molt bé. Sí, qui té la pilota? Hola, què tal? Com et dius? Guille. Guille, pots posar dret, sisplau, que no et veig, que no et veig, eh? Guille, ara necessito un número, a ser possible, que sigui gran, o sigui, més gran de 2, almenys. 3. No, si pot ser una mica, doncs, és perquè m'ho posis més difícil, ho puc fer amb el 2, eh? Amb el 3, perdona. Però que sigui entre el 5 i el 10. I no em diguis el 7, que el diu tothom. No, no, digue'm el 7, si vols, que és igual. El 7. El número 7. Genial. Mireu, 752, d'acord? Jo no podia saber de cap de les maneres que aquesta pilota aniria per a 3 persones que triarien el número 752. Anem a restar-lo i a sumar-lo pel seu número invers. Totes i tots, aquí som profes de mateix, vull que m'ho digueu, quin és el número invers de 752? 200. 57. Anem a fer la resta, d'acord? De 7 a 12 van 5, me'n porto una, 5 i una 6, a 15 van 9, me'n porto una, aquí 495, d'acord? Ara anem a fer la suma, hem fet una resta i hem dit que també farem la suma. Quin és el número invers de 495? 594, veritat? Si sumem 594 a 495, aquí suma 9, 9 i 9, 18, me'n porto una, 10.000, suma 1.089, veritat?
És correcte? Fixeu-vos bé, perquè jo no podria saber de cap de les maneres que aquesta pilota aniria a parar a tres persones que triarien un número tal que restat pel seu invers i sumat pel seu invers donés 1.089. Però Guille, em pots passar la pilota que tens a les mans, si us plau, fort? Perquè quina casualitat, quina... me la pots llançar, si us plau? Perquè quina casualitat, quina coincidència que justament aquí en aquesta pilota, des del principi de tot, hem posat una predicció i sou totes i tots tan màgics que coincideix amb el número 108. Explicarem aquest projecte, aquesta. Mira, necessito, si us plau, vaig a buscar algú que tingui un tal. Podeu treure tots els vostres mòbils, així, vinga, sense por. Molt bé, sense vergonya. Vaig a buscar algú de darrere, que jo no conegui de res, sobretot. Mira, tu que estàs per aquí, com et dius? Carles, em deixa... Això és un... Espera, vaig a buscar algú més de darrere, que... A veure, m'ensenyeu bé els mòbils. És que m'agrada que surti tothom així, molt bé. Escolta, veig que aquí hi ha gent que té mòbils molt bons, eh? Molt bé. Mira, vaig per allà, espera un moment, que, important, tu i jo no ens coneixem de res, no? Que jo sàpiga. Que jo no... Val, mira, el pots desbloquejar, si us plau? Et dius José, veig? Sí? Mira, això és un Android, veritat? O és ostres. És a dir, bé, jo no sé si em sortirà perquè jo no tinc iPhone, però ho intentaré, d'acord? José, em pots acompanyar a l'escenari? Sí? I fem un fort aplaudiment pel José! José, vine cap aquí perquè, espera, mira, fem una cosa perquè no sé si tu, perquè tothom ho pugui veure. Mira, tota la fila, exacte, així mirant-me a mi. Sí, sí, perfecte. Mira, necessito la calculadora del mòbil. Jo no tinc iPhone, no sé si tu pots dir. A veure si la proves aquí, es pot obrir, que es pot girar. Sí, perquè necessito la calculadora científica, d'acord? I agafo la calculadora, la poso a ser. Llavors, a mi el Sergio em va dir, veuràs que tota la gent que ve tenen molt bon rotllo, que totes i tots són màgics, són profes de mates que tenen molta màgia. Jo vaig a demostrar-ho, vaig a buscar el vostre número de la sort. Entre totes i tots els que esteu aquí tenim un número de la sort. Anem a buscar-lo. Per això necessito que penseu números de 3 dígits. Per exemple, 365, 443, 859, d'acord? El número que vulguis de 3 xifres. Fixeu-vos bé, perquè el que passarà a continuació és molt fort. Agafo la teva calculadora, José, la poso a 0 i digue'm un número de 3 xifres, José, el que tu vulguis. 217. És un número genial. Tu què facis de notari? No faig trampes. 217. Què vols fer? Sumar o multiplicar? Sumar. Li donem a sumar. Anton, si us plau, digue'm un número de 3 xifres, el que tu vulguis. 351. És perfecte, també. Mira, Marco, 3, 5, 1. I què vols fer ara? Sumar, multiplicar, dividir o restar? Més difícil encara. Restar. Molt bé, li donem a restar. Mira, com és un número petitet, 568, que sigui un número petit, em pots dir un número de 2 o de 3 xifres? Sí, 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 com ho veu? El 13? Sí, mira, resto 13, i si us sembla bé, ara vaig a multiplicar, necessito un número gran. Em pots dir un número de 3 xifres gran? Jo, 999. Perfecte, 999. Mira, estic aquí, 999. I què vols fer ara? Sumar, multiplicar, dividir, restar? Dividir, molt bé. Mira, li anem a dividir. Laura, digue'm un número de 3 xifres, el que tu vulguis. Em dic Judit. Perdona, Judit. Pensava que era Laura. Digue'm, Judit. Mira, que sigui de 3 xifres, anem a fer-ho més difícil. 270. Mira, 270. Si us sembla bé, vaig a multiplicar. Guille, un número de 3 xifres, gran. Vinga. 872. Perfecte, mira, José Street. 872. I per últim, torna a multiplicar. I per fer-ho més difícil encara, jo no vull ni tocar la pantalla. José, tu mateix, sisplau, escriu un número que sigui de 3 o de 4 xifres, el que tu vulguis, escriu-lo. I quan l'hagis escrit, i dones un cop a l'igual. Anem a veure quin és el resultat, sí? Uau, mira, és un número superllarg perquè heu fet sumes, agafa la calculadora, i et pots posar aquí al costat perquè tots ho pugueu veure, escriu el número aquí a la pissarra, d'acord? Me'l pots dictar en veu alta, sense punts, sense comes, un per un. Quin és el primer número? Dos. Espera, a veure si puc posar aquí. Espera un moment, així. Mira, estic aquí, el número 1. Ara sí, gràcies. Merci. Aquí, espera, vaig un moment. Ara sí, digue'm, quin és el primer número, José? Dos. El dos.
7. Sí? 0. Sí? 4. 2. Un 4, mira, segueixo aquí baix, què més? 2. Un 2, sí? 0. Sí? 2. Sí? 4. Hi ha algun número més perquè puc seguir per darrere? No? Fixeu-vos bé perquè és molt fora el que acaba de passar. Jo no us coneixia de res. Hem agafat la teva, el teu telèfon, la teva calculadora, fent sumes, restes, multiplicacions, divisions, i sou totes i tots tan màgics que el número que heu triat coincideix que avui estem celebrant el magma el dia 27 del mes de març.